Hola, molt bona nit. D'aquí a 3 mesos, Terrassa tindrà un Consell Municipal de Comunicació que vetllarà per la qualitat dels mitjans públics i n'assegurarà l'objectivitat. Una comissió política elaborarà un reglament que ha de determinar les funcions del Consell i el procés de designació dels membres. Us ho expliquem amb més detalls d'aquí a uns moments, abans el sumari. L'Ajuntament substituirà la vegetació d'un tram del passeig 22 de juliol per seguretat. El creixement d'alguns arbres suposa un risc pels trens de Rodalies. La Banja té a la venda el calendari solidari del 2016. Forma part de la campanya Joves Extraordinaris per una ciutat més solidària i han col·laborat 12 escoles de la província. El Terrassa Futbol Club busca la reacció a casa davant del Vilafranca per allunyar-se de les places de descens. Els de David Pirri hauran de disputar 3 partits en 7 dies. Sant Pere Nord celebra aquest cap de setmana la Fira Gastroart. S'hi podran trobar peces de joieria i complements elaborades de forma tradicional i una oferta gastronòmica variada. A principis del 2016 tindrem a la ciutat un Consell Municipal de Comunicació, un nou organisme que ha de regular els continguts i qualitat dels mitjans de comunicació local municipals, com ara Canal Terrassa, la Ràdio Municipal, aquesta casa, i la revista Visquem. En un termini de 3 mesos es constituirà un Consell Municipal de Comunicació que vetllarà per la qualitat dels mitjans públics i n'assegurarà l'objectivitat. Ho ha anunciat el portaveu del govern, Alfredo Vega, després de la Junta de Govern local d'aquest divendres. En les properes setmanes, una comissió política elaborarà un reglament que ha de determinar les funcions del Consell i el procés de designació de membres. Haurà de determinar, per exemple, quantes persones formaran part d'aquest nou òrgan i quin perfil han de tenir. També ha de delimitar si el Consell té funcions només consultives o també prescriptives. Els mitjans de comunicació de titularitat municipal són Canal Terrassa de Televisió, la Ràdio Municipal de Terrassa i el portal terrassadigital.cat. L'Ajuntament també s'encarrega d'elaborar i distribuir la revista bimensual Visquem Terrassa d'informació municipal. Evidentment, el control definitiu sempre serà dels òrgans polítics, evidentment, dels òrgans polítics del ple. Una altra cosa és aquest reglament, com delimita, si fan informes, si en determinats temes són informes prescriptius o si en altres són propositius i consultius. Això és una cosa que és precisament aquesta la feina que s'ha de fer, delimitar des de com es constitueix, quines funcions té. Tot això és el que el reglament hauria d'elaborar. El govern també ha acordat ofertar a tots els grups de l'oposició la possibilitat que puguin participar en totes les meses de contractació amb veu i vot o només com a observadors. Es deixa la lliure elecció de cada grup que decideixi en quines meses vol participar i en quina forma. La Junta de Govern local també ha aprovat convenis amb la Creu Roja i les associacions de veïns de la Cogullada i Segle XX per la gestió de solars com a horts urbans. Passem a un altre tema. A partir de dilluns que ve es començarà a treballar per substituir la vegetació de part del passeig 22 de juliol. Es tracta d'una intervenció que obeeix al requeriment de l'operadora Adif, que ha demanat la retirada dels arbres més propers a la via per on passen els trens de Renfe, per motius de seguretat. Els xiprers que hi ha a banda i banda de la via han crescut fins al punt que toquen les línies elèctriques de la catenària, cosa que genera una situació de risc potencial. Els tècnics han dissenyat un projecte per substituir aquests arbres per altres elements de vegetació que impediran que aquest mateix problema es torni a repetir. Les operacions es faran durant la nit per no afectar el servei de trens del 26 d'octubre a 9 de novembre, quan també hi haurà restriccions de trànsit. El Consell de la Federació del PSC Vallès Oest ha ratificat Pere Navarro com a candidat a la llista socialista per a les properes eleccions generals del 20 de desembre. La proposta s'ha aprovat per unanimitat en la reunió del Consell celebrada aquest dijous a Terrassa. A més, la Federació Territorial portarà 4 vallesans més a la comissió de llistes. Són Sandra Liliana, David Mier,
Josep Lluís Salazar i Miquel Cáceres. L'exprimer secretari del partit ha agraït la confiança dipositada en ell i ha assegurat que els socialistes tenen l'oportunitat de guanyar les eleccions i Pedro Sánchez de ser president, aconseguint que el PP passi a l'oposició per molt de temps. Navarro ha defensat el document de Granada per tirar endavant el model federal que proposen els socialistes. Un cop celebrada la comissió de llistes, la proposta de candidatura definitiva s'elevarà al Consell Nacional del PSC, que celebrarà demà dissabte. La formació política local Terrassa en Comú ha fet aquest dijous a la tarda al Centre Cívic Montserrat Roig la seva tercera trobada ciutadana, oberta al conjunt de la ciutadania. L'objectiu d'aquesta audiència ha estat la d'explicar públicament i de manera oberta els passos que s'estan donant i que s'han donat fins ara a l'Ajuntament de Terrassa. D'aquesta manera se segueix amb el compromís de Terrassa en Comú d'obrir un espai d'interlocució on la ciutadania, de manera constructiva, pot preguntar, clarificar amb el grup municipal i reflexionar conjuntament entorn dels les properes passes del TEC. La trobada també ha servit per convidar totes les persones a participar activament en els diferents espais de treball que existeixen dins de Terrassa en Comú. El PSC a la Bolsa d'Habitatge Social de l'Ajuntament. La CUP demana l'accés als subministraments als ocupants de pisos buits. Portarà aquesta proposta al proper ple municipal perquè l'Ajuntament es comprometi a facilitar-ho. També vol que s'exigeixi a les entitats financeres que cedeixin aquests pisos que estan infrautilitzats. Sí, la crisi immobiliària ha deixat buits un bon nombre de pisos que s'han quedat sense vendre. Uns quants han estat ocupats per famílies que s'han trobat amb problemes greus d'accés a l'habitatge i que en alguns casos han patit un desnonament. Aquests pisos fa temps que estan abandonats i que no reuneixen condicions d'habitabilitat. En aquest sentit, la CUP demanarà al proper ple municipal que s'apliqui al peu de la lletra la llei de l'habitatge i que l'Ajuntament adopti una sèrie de compromisos per ajudar les persones que es troben en aquesta situació. En primer lloc, vol que exigeixi a les entitats financeres que cedeixin l'ús d'aquests pisos buits. També que el consistori treballi per facilitar a les famílies que els ocupen l'accés als subministraments. Creiem que amb aquestes famílies els compromisos que s'han de prendre són col·laborar amb la rehabilitació d'aquests edificis, l'accés també als subministraments i, per altra banda, que es puguin acollir els ajuts com la resta d'habitatges. La CUP també vol que se'ls ofereixi un lloguer assequible sobre la mateixa vivenda, ja que alerta que el fons de lloguer social municipal està desbordat. Podem afirmar categòricament que aquest servei no disposa ni de recursos ni d'habitatges per fer front a aquesta demanda. Això ha estat una cosa que hem estat comentant en les diverses comissions informatives i al llarg del que portem de mandat. Per últim, els copaires demanen un registre de famílies que es troben en aquesta situació i fer-ne un seguiment. Serveis Socials calcula que el nombre de famílies amb risc d'exclusió residencial és de 920. D'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa té oberts més de 800 expedients a diverses entitats per tenir pisos buits durant més de 2 anys en aplicació de la llei de l'habitatge. Un estudiant de 22 anys ha guanyat amb un tamboret el Premi de Disseny Industrial de la Fusta. S'han dut 1.500 euros i la possibilitat de comercialitzar el disseny de l'objecte creat. El lliurament de premis s'ha fet aquest dijous al vespre a la SACOT. Un estudiant de disseny de Girona ha guanyat el primer premi de la segona edició del concurs de disseny industrial de la fusta, Jordi Amat, que atorga el Gremi de la Fusta. Isaac Puello, de 22 anys, s'emporta 1.500 euros, el trofeu Creació de Carles de la Cruz i la possibilitat de comercialitzar el disseny del seu tamboret. Un disseny fet amb un sol tipus d'encaix, és un encaix de codornella, sense ferramentes metàl·liques, i fet en roure i amb unes potes elaborades amb fusta de contraplacat. I bueno, aquest disseny és un disseny pensat per ocupar el mínim espai possible quan estan guardats i per tenir un disseny estètic que es vegi bé a simple cop d'ull. La idea que m'han donat avui de parlar amb una empresa i intentar comercialitzar-lo, doncs se t'obren els ulls i moltes fronteres, potser. I sí, podríem dir que sí, que es tenia bé comercialitzar-lo. El segon premi, dotat amb 1.000 euros, ha estat per a Guiu Lluçà, pel seu disseny cadireta verda.
El tercer premi de 600 euros ha estat per a Gemma Broto, pel seu projecte Res més que fusta, la cadira. Per al president del gremi, el veritable èxit del premi seria que les empreses s'interessessin per comercialitzar alguns dels 13 projectes presentats a concurs. Volem facilitar que tots els projectes presentats tinguin oportunitat, si s'escau i l'autor n'està interessat, de ser presentats a empreses que els puguin desenvolupar comercialment. L'entrega de premis celebrada aquest dijous al vespre a la SECOT ha estat presidida pel tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper. Amb el concurs de disseny industrial de la fusta Jordi Amat, es vol posar de relleu, donar projecció i reconèixer la tasca i projectes dels professionals de l'arquitectura i del disseny de tot Catalunya, així com dels professionals de la fusta. El concurs està patrocinat per la SECOT, l'Ajuntament de Terrassa i Financiera Madedera. L'Associació Vallès Amics de la Neurologia ja té a la venda el calendari solidari del 2016 a totes les seus de l'entitat. L'Avant acaba de presentar la 6a edició de l'Almanac. Forma part de la campanya Joves Extraordinaris per una ciutat més solidària i han col·laborat 12 escoles de la província. L'Associació Vallès Amics de la Neurologia, AVAN, acaba de presentar la 6a edició del calendari solidari de l'entitat. L'Almanac de 2016 forma part del projecte Joves Extraordinaris per una ciutat més solidària i ha estat possible gràcies a la participació de 12 escoles de Terrassa, Sabadell, Sant Cugat, Rubí, Castellar del Vallès i Barcelona i a la forta implicació dels usuaris d'AVAN. Els objectius són dos: sensibilitzar els joves i recaptar a fons per donar beques. Primer, sensibilitzar els joves i que ens ajudin i que es comprometin també en una campanya solidària amb una entitat com l'AVAN. I després és recaptar diners, o sigui, amb la venda dels calendaris ens permet donar beques a famílies que necessiten dels nostres serveis. El calendari es ven a 5 euros i es pot trobar a les seus de l'AVAN, a Sabadell, Terrassa, Sant Cugat i Rubí. En la festa de presentació celebrada a la seu de l'entitat de Sabadell hi ha hagut DJs i grafitis. L'entitat Àgora Cultural Terrassenca ha celebrat el seu 5è aniversari amb un dinar col·loqui. L'acte ha tingut lloc al restaurant Novadis, al passeig Comte de Gara, aquest migdia. L'alcalde Jordi Ballar ha estat el conferenciant convidat en aquesta ocasió tan especial. Ballar ha parlat de projectes de ciutat. L'entitat agarenca celebra aquests dinars amb convidats per analitzar qüestions d'actualitat. Pere Muntanya, Miquel Samper, David Garrofer, Montserrat Busquet, Manel Pérez i Joan Major, president de la Fundació Ernest Lluch, han estat alguns dels convidats que han participat en aquestes xerrades. Repassem a continuació l'actualitat esportiva i ho fem com cada nit amb Joan Gutiérrez. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. I avui comencem parlant del Terrassa, d'aquesta prèvia, aquest partit que tindrà l'Olímpic amb un rival que, déu-n'hi-do. Sí, estem parlant del Vilafranca, un partit on sí o sí ha de guanyar. Ha de guanyar, tal i com estan anant aquests últims resultats. Ha de guanyar. Bona nit. El Terrassa buscarà aquest diumenge la reacció a casa davant, com dèiem, del Vilafranca, un rival sempre molt perillós. L'equip agarenc afronta una setmana on haurà de disputar 3 partits en 7 dies, ja que dimecres vinent hi haurà jornada intersetmanal. L'objectiu dels de David Pirri no és un altre que sumar 9 punts que els allunyin de les posicions de descens. No, Sant Julià. El Terrassa Futbol Club ha de buscar la reacció a la Lliga i allunyar-se de les places de descens en una setmana on haurà d'afrontar 3 partits en 7 dies. El primer d'ells serà aquest diumenge a l'Estadi Olímpic contra el Vilafranca, un rival amb una dinàmica totalment oposada a la dels agarencs i que amb els seus 2 últims triomfs s'ha col·locat a només 2 punts del play-off. David Pirri creu que les dimensions de l'Olímpic beneficien a un equip que compta amb jugadors d'una gran qualitat tècnica, com són els exterracistes Víctor Merchant i Isaac Maldonado. Un rival con un sistema defensivo muy, muy bueno y con jugadores a la hora de elaborar y de crear el juego también muy buenos. Jugadores con gol, es un equipo en el que tiene muchísimas alternativas ofensivas y le hace precisamente en este campo muy peligroso. En otro campo más pequeño quizá le puedes contrarrestar más, pero es un rival en el que se puede adaptar perfectamente a este campo y hacérnoslo pasar mal. Les bones notícies per al tècnic del Terrassa és que va buidant la infermeria. L'única baixa és la d'Adri Jimeno, ja que Manu Jiménez i Josep Casasayas ja han rebut l'alta mèdica i poden entrar a la convocatòria. Després del Vilafranca, el Terrassa visitarà dimecres el Figueres i rebrà el diumenge 1 de novembre el Gavà.
El partit contra els vilafranquins, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per Bruno Montorra Ferreiro i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. I en l'àmbit institucional del Club Agarenc, màxima atenció entre els dos accionistes majoritaris. Serafí Gázquez, que té el 25%, a més un comunicat on exigeix a l'actual president i màxim accionista, Jordi Cuesta, recuperar el projecte inicial que havia de dur a terme la professionalització del club. La crisi esportiva que viu la primera plantilla del Terrassa sembla que s'hagi traslladat a l'àmbit institucional, amb una pèrdua de confiança entre els dos màxims accionistes del club. Serafí Gázquez, que té el 25% de les accions, ha emès un comunicat on exigeix a l'actual president i màxim accionista, Jordi Cuesta, recuperar el projecte inicial. En aquest comunicat, Gázquez assenyala que es va planificar un projecte de ciutat inclusiu i transparent que havia de dur a terme la professionalització del club. En aquest comunicat, Gázquez reconeix que Cuesta està portant econòmicament el pes del projecte, però ofereix propostes per recuperar el pla estratègic inicial. La primera d'elles és la de crear una junta directiva amb experiència i una altra d'executiva, amb la figura d'un gerent executiu que porti el control del club. També demana posar a la venda el 40% de les accions per arribar a un capital social més ampli i així restar pressió econòmica a Cuesta, que posseeix el 74% de l'accionariat. Una tercera proposta passa per iniciar una campanya de captació de socis amb l'objectiu d'arribar als 2.000 a final de temporada. A nivell polític, Gázquez suggereix una comunicació transversal amb totes les forces polítiques i reforçar el Departament de Comunicació del Club, tot i que aprova la incorporació del seu nou director, Emili Albaric. Aquest comunicat arriba un dia després que el club informés de la convocatòria d'una junta d'accionistes per al 30 de novembre. Entre els punts de l'ordre del dia, una ampliació de capital que suposaria passar dels 60.000 euros actuals als 500.000. Bona part, però, uns 300.000 euros, ja els ha portat Cuesta per comprar el club i pagar els deutes pendents. Parlem d'hoquei herba. Aquest dilluns al vespre s'ha jugat a Sant Cugat el partit entre el Júnior i el Club Agara. Aquest enfrontament, corresponent a la tercera jornada de la divisió d'honor masculina, es va haver d'ajornar per la participació del conjunt de Patricio Quinan a la primera fase de l'Eurohockey League. Els ratllats han demostrat molta efectivitat de cara a porteria. Xavi Aguilar, màxim golejador de la Lliga, ha fet el 0-1 en desviar un xut d'un company. El Júnior ha pogut empatar de penal córner, però Quico Cortés ha estat providencial. La Gara, mitjançant de nou d'Aguilar, ha ampliat les diferències abans d'arribar-se al descans amb aquest 0-2. Els encoguerencs, però, han donat emoció al partit en el tercer quart. Nil Marí ha fet l'1-2 en aprofitar un refús en un penal córner. A partir de llavors, màxima igualtat i ocasions en una i altra porteria, però els tres punts han acabat viatjant cap al Pla del Bonaire. Amb aquesta victòria, la Gara se situa quart amb 7 punts. Fue un partido intenso, un poco raro también, sí, jugar de noche, bueno, hay lados del campo que no se ve muy bien, sí, y eso hizo que, bueno, que los árbitros cometieran también algunos errores, igual que los jugadores. Entonces hizo un partido realmente un poco raro, que fue intenso, sí, muy intenso. Creo que sobre todo los últimos dos cuartos, sí, donde después que el Junior hace el gol se abre el partido otra vez, sí, y bueno, creo que la victoria nuestra fue merecida. Parlem de waterpolo, tot i que Pablo Leitón no ha pogut encara debutar aquesta temporada amb el club Natació Terrassa per una lesió en un turmell, la boia garenca ha entrat a l'última convocatòria de la selecció espanyola absoluta. Leitón participarà en un entrenament previ al partit de la Lliga Mundial que afrontarà el combinat dirigit per Miki Oka amb Grècia el proper dimarts 27 d'octubre a Atenes. La sessió tindrà lloc diumenge al CAR de Sant Cugat i aplegarà un total de 17 jugadores. Com ja és habitual als últims anys, el club Natació Sabadell és l'equip que n'aporta més a la llista confeccionada pel seleccionador amb un total de 9 jugadores. Els altres equips són Mataró, que aporta 3, Mediterrani amb 2 i Madrid Moscardó, Rubí i Natació Terrassa amb 1. Leitón és, amb diferència, la integrant més jove de l'equip nacional. La 17a mitja marató de Terrassa no arriba fins al 24 de gener, però qui es vulgui apuntar tant a la prova de 21 quilòmetres com a la cursa Santi Centelles de 5, que complirà 11 anys, ja ho pot fer. L'associació esportiva Mitja Marató de Terrassa, organitzadora de la cursa, ha obert les inscripcions via online a través del seu web oficial.
A partir del proper dimarts ja es començaran a conèixer alguns detalls de l'esdeveniment atlètic per excel·lència a la nostra ciutat, ja que hi ha prevista la presentació oficial de la prova. Com ja és habitual, també es podrà veure per primera vegada el cartell de la cursa, un dels secrets més ben guardats. Doncs com dèiem, Laura, dimarts començarem a conèixer una miqueta més aquesta mitja marató de Terrassa, que sempre s'apropa a aquests 3.000 i supera els 3.000 participants entre les dues proves, i et veig dilluns amb un repàs exhaustiu del que donarà aquest cap de setmana. Molt bé, dilluns ens expliques. Molt bé. Bona nit i bon cap de setmana. Igualment. Sant Pere Nord celebra aquest cap de setmana una nova edició de la Fira Gastroanar. Aquesta iniciativa, organitzada per l'Associació de Comerciants Terrassa Nord, comptarà amb més de 80 parades de gastronomia i artesania. Els actes s'allargaran durant tot el dia, durant 12 hores. Sant Pere Nord acull aquest cap de setmana, 24 i 25 d'octubre, una nova edició de la Fira Gastroart. Aquesta iniciativa, organitzada per l'Associació de Comerciants Terrassa Nord, comptarà amb més de 80 parades de gastronomia i artesania. S'hi podran trobar peces elaborades i dissenyades de forma tradicional, tant de joieria i complements com talla de fusta, ceràmica i pelleteria. L'oferta gastronòmica també serà variada. Hi haurà les conegudes com a food trucks, furgonetes que oferiran menjar ràpid de diferents parts del món. S'habilitaran zones per gaudir dels àpats, amb música i actuacions en directe. Els actes, repartits al llarg de la Rambla Francesc Macià i la plaça del 1er de maig, començaran a les 10 del matí i s'acabaran pels vols de les 10 de la nit. La cultura popular tradicional catalana hi estarà present, amb una gran varietat d'actuacions de bastoners, gegants, castellers i diables, així com una gran trobada de puntaires. Hi haurà una granja mòbil amb més de 70 espècies animals. A més, s'ensenyarà als infants a munyir una cabra. També, durant el cap de setmana, les parades dels comerços de la zona organitzaran tallers per als més menuts, maquillatge, punt i també treballs manuals. I aquest diumenge l'Orquestra Cambra Terrassa 48 estrena a la ciutat i a tot Catalunya Serenata Amadeus, d'Albert Guinovart. L'orquestra, resident a l'Auditori Municipal, obre la temporada amb un concert on també interpretarà peces de Tchaikovsky i Elgar. La formació començarà al Nadal a celebrar el 15è aniversari. Últims assajos de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 abans del concert de diumenge, Serenades, Serenates, és el títol de la proposta que obre la temporada de l'orquestra resident de l'Auditori Municipal. Està fixada al calendari per diumenge a les 6 de la tarda. Interpretaran obres romàntiques o postromàntiques de Tchaikovsky, Elgar i Albert Guinovart. D'aquest darrer compositor s'estrenarà a Terrassa i a Catalunya Serenata Amadeus. Una obra que va escriure fa exactament 2 anys, que a Catalunya encara no se li ha tocat, la van estrenar a Madrid. Està inspirada en Mozart i per tant es van sentint fragments d'obres de Mozart, però després Guinovart doncs, ho gira cap al seu terreny. I són obres enormes, obres amb què la imaginació de sensacions i sentiments són genials i per tant crec que hi haurà una energia realment gran i que el públic entrarà absolutament directament. D'aquí al maig, l'orquestra oferirà un concert al mes. El del 20 de desembre servirà també per començar a celebrar els 15 anys de la formació. A Nadal, doncs, el concert doncs, serà la celebració de 15 anys de l'orquestra, que 15 anys d'una formació estable, cultural al país, són molts anys realment, en què farem l'oratori de Nadal de Bach, juntament amb el Cor de Cambra de Lleida i el Xavier Puig dirigint. No serà l'única activitat de celebració. En els propers mesos s'aniran coneixent altres actes que l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 pensa compartir amb la ciutadania per commemorar els seus 15 anys de trajectòria. La llibreria Sinúsia ha estat escenari aquest dijous a la tarda de la presentació del llibre Itineraris Poètics. Editat per Pagès Editors, ha comptat amb la participació del seu autor, Pep Cortés, i les escriptores Sílvia Alcàntara, Tessa Julià i d'Adrià Crespo al piano. La presentació d'Itineraris Poètics serveix per donar continuïtat al cicle de poesia organitzat per la llibreria i l'Embarral. Itineraris Poètics va resultar guanyadora de l'11è Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra 2014. El llibre és un intent de posar en paraules un trajecte literari, un exercici sense més pretensió que aprofundir en la poesia. Pep Cortés, pintor i poeta terrassenc, ha publicat també el poemari Fer camí, el febrer de 2010, Viatge a la llibertat i poema Parejana.
Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials. Que passeu un bon cap de setmana. Ens tornem a veure dilluns. Bona nit.